perdona. És que s'ho tallarem, no passa res. Vale. Millor. Ha de quedar quadrat. Ha de quedar quadrat. Sí, ha de quedar quadrat. Això, sobre la taula. Són barcos aquells dels difícils. Val. Ja? Sí. El primer pas seria aquest. Primer pas, partir per la meitat. Ahà. Segon pas seria aquest. Un quadrat. Després aquest se'n va cap aquí. S'aixeca. Giro. Faig aquest cap aquí. És que està molt... No, així faig el vaixell, sí. Faig el vaixell. Jo tampoc. Vinga, ara només queda el comer cocos, no? Sí. I ara... Menja cocos. El vaixell! Ara ho hem de posar sobre l'aigua, perquè floti. Comencem partint i tornem a partir. Fem les veles. I ara de moment tenim el barret. Obrim i surt el menjacocos i si l'obrim del tot no en surt el barco.